Què feu vosaltres per ací? Hola, estem fent un treball per a arquitectura. Conta'm lo que feu. Pues, per a l'assignatura de restauració havíem d'elegir un edifici per a estudiar-lo i plantejar una restauració. I hem elegit l'ermita de Santa Bàrbara. I per què heu elegit aquest edifici? Perquè ens pareix que és un edifici important i per l'estat en el que es troba crec que és interessant l'estudi que podem plantejar. I com el diuen a tu? A mi me'n diuen Adolfo. Bueno, a tu no t'ha preguntat el nom. Com li diuen al teu company? Adrià. Adri, conta-mos. Jo penso que aquest edifici és important perquè és memòria històrica, perquè fa uns segles gent de Llíria es va tomar la molèstia en construir una ermita perquè en volien una, però no van aconseguir-ho, i crec que això és un símbol i cal conservar el poc que queda. I de quina època cregueu que és aquest edifici? Perquè és molt poc conegut, eh? Bé, per la informació que ens ha donat l'encarregat de l'arxiu arqueològic, nos ha dit que podria ser neoclàssic, però a més, pel que veiem, perquè el treball no és en pedra, sinó que són revestiments amb moldures, això fa pensar que realment és neoclàssic. Hola, ¿tú qué pintas aquí? A ver, cuéntanos. Dibujando un poco lo que queda de la fachada para situar un poco las medidas que están tomando mis compañeros. Estás haciendo un croquis. Un croquis. Muy bien. Ahora hay que superar, hay que sobrepasar la altura esta. Necesito que alguien me ayude por el otro lado. Vale. A mí lo que me llama la atención es que esta parte del muro desaparece a la misma altura. Claro. Y eso es por algo. Seguramente ahí empezaban los lunetos y a lo mejor por eso hay tanto ladrillo en los escombros del interior. Y entonces Porque cayeron hay hacia mucho adentro. ladrillo al interior. Recomponiendo la nota. Dentro de lo que buscamos. Mm.